On van els residus? Disseny Hub Barcelona, del 3 al 22 de novembre. Coneix de forma visual i interactiva el camí que emprenen 8 tipus de residus quotidians des que els deixem als contenidors de recollida selectiva o als punts verds. L'home modern va crear el model de l'economia lineal. Créixer i expandir-se sense pensar en l'herència ambiental que deixaria el segle XXI. Avui ens trobem amb un col·lapse ambiental i amb l'extinció dels recursos naturals. Descobreix què és l'economia circular. Optimitzar l'ús dels recursos. Mantenir els valors i la utilitat dels productes i transformar els residus en recursos tantes vegades com sigui possible. Entra en el cicle. Regenera. Comparteix, optimitza i recicla.